L'edifici que veureu a continuació és la Fassina de Can Guineu, de Sant Sadurní d'Anoia. Ara us explicarem les seves principals característiques i la seva antiga utilitat. Aquest edifici va ser construït per la família Miri Porta l'any 1814, amb la finalitat de destil·lar cava, la qual cosa ha canviat al llarg dels anys, convertint-se en un punt d'informació turístic. És un edifici d'estil contemporani, com podeu veure a l'entrada principal del recinte, i també hi ha una part més antiga que està sota la terra, que era l'antiga destil·leria. A l'entrada hi ha la recepció per als turistes que vinguin al poble, i a més i més endins hi ha unes pantalles interactives per conèixer la història de la fil·loxera i el cava. Al final de la sala hi ha un audiovisual on podeu veure el procés del cava, des de la vinya fins als botigues i les cases. A continuació podem veure una sala on hi ha les fil·loxeres i els set avis, personatges amb molta importància en la història de la fil·loxera. Podem veure que és una sala molt àmplia i sense gaire il·luminació. Sortint un altre cop cap a l'exterior, podem observar els arcs de volta catalana que sostenen l'antic edifici, el qual ara veurem una part que està sota terra. Aquesta és la baixada per accedir a l'antiga destil·leria, en el qual ara s'hi es posa un audiovisual per totes les parets, explicant l'origen de la terra. Fins aquí el recorregut de la Fassina de Can Guineu. Esperem que us hagi sigut útil i que hagueu après moltes coses d'aquest meravellós edifici.